alabar. Edició de Música Laves TV i avui, amb motiu del concert homenatge al Jordi Pallarès, un dels membres de Nats, us volem presentar el primer disc que van treure aquesta formació de Cambrils a l'any 1990. Es tracta de Cor a l'atac, un disc de vinil, com eren de rebut aleshores, i podem veure, doncs, si girem la carpeta, els components que formaven part d'aquesta formació cambrilenca aleshores. I el motiu del concert, doncs, és, com gairebé tothom sap, la desaparició aquest estiu passat per causa d'un càncer del Jordi Pallarès, un dels guitarristes. Aquí el tenim i la prova, doncs, del concert és aquesta entrada, com podeu veure, un emotiu homenatge al Jordi Pallarès. Per això, després de 20 anys, s'han ajuntat per a fer aquest concert en record d'aquest guitarrista desaparegut. I a dins del disc podem trobar, doncs, cançons que en aquell moment van ser molt, molt, molt èxit aleshores. Les llistes de les ràdios municipals que se podien escoltar música en català a les comarques del Camp de Tarragona. Tenim aquí que obria el disc La cara fora d'aquí i teníem a la cara B qui obria el disc, que era Cor a l'atac, un dels èxits d'aquell moment. Però vet aquí coses de la vida, curiositats de la vida, que aquest primer disc que van enregistrar mitjançant Ventall Produccions, una companyia discogràfica muntada pel senyor Albert Reguant, del qual ara en aquest moment no sabem res, però suposo que segueix fent de les seves, uns anys després, i això és de l'any 1990, no sé si ho hem dit, és del 1990, doncs dos anys després els Nats hi van trobar una oportunitat de reeditar el mateix disc, Cor a l'atac, però per una altra companyia discogràfica, en aquest cas l'empresa Dro, que era part d'una multinacional. I en aquest cas, doncs, què van fer? Van decidir, com podeu comprovar, respectar més o menys la mateixa portada. L'única diferència és que tenim unes franges negres i si girem a la contraportada podem veure que els músics, doncs, tenen una altra fotografia i a més ens indica una cosa, que ha estat remesclat, o sigui, mitjançant una producció una mica més acurada, els Nats van aconseguir un so una mica més definit. I també la multinacional va decidir canviar l'ordre de les cançons. Si a la cara B del primer disc era Cor a l'atac i començava, doncs van girar a l'ordre i en aquest cas van decidir que la cara A obriria el tema que obria la cara B, no? I el mateix va passar a l'inrevés en la cara B, que es va passar, doncs, fora d'aquí de la cara A la cara B. Van girar les cançons, van fer unes remescles i aquesta és la curiositat. Això va sortir dos anys després, en 1992. I aquí tenim els dos Cors a l'atac, que són idèntics, però amb una petita variació de producció. En aquest cas, podríem dir versió millorada. Doncs bé, això és Música Laves TV amb els Nats i amb l'homenatge al Jordi Pallarès.